Volen xerrar de quatre coses de la mà, de quatre mots, de quatre supersticions. L'horitzó de la mà se diu la retxa. Quan passa un vaixell allà fora, deim ara passa un vaixell per la retxa. I ara que veiem aquell llut que van a pescar, que els al·lots que s'allollaven o que feien feina en els lleuts o les barques dels bous eren coneguts popularment com els al·lots de barca. Començaven a fer feines, les feines més baixes de l'embarcació i volen recordar que a besar una persona anar per la mà se diu amarinar. Fer tornar a mariner de persona se diu amarinar. També volen dir que abans els fusters, quan encara no era general l'ús del paper de vidre, frellaven els mobles amb un peix que se diu esquiat. Anaven a les barques o el lleut o la barca del bou i com anaven els mariners, un esquiat. L'esquiat frellaven els mobles com si fos paper de vidre. També volen dir dins el com mariner un parell de paraules, per exemple, els que encara empren, van d'allà, és allà en fora, pescar per terra, pescar a la costa, vol dir pescar a prop de la vorera. Els fondaris de la mà tenen els seus propis noms, seran el blanc, el negre, el baire, perdoneu. La terminologia marinera és molt atractiva i se perd molt aviat. Per exemple, fer correu. Què és fer correu? Fer correu és dur el peix que s'ha pescat en el punt on s'ha de vendre. També recordam que abans, quan les xarxes no eren de nylon ni de fibres sintètiques, s'havien de tenyir de vez cada 15 dies o una setmana, depèn, dins unes xalderes que hi havia en el moll. Se posaven aquestes xalderes, se bollien amb aigua i escorça de pi que ens tenyies i per donar-li consistència. I sobretot perquè abans els grans enemics dels mariners eren els dofins i el vell marí. Se sabia que un vell marí havia entrat dins la xarxa perquè feia 3 forats, un en el cap i 2 en les aletes. En el vell marí el mataven, li tiraven per robins, etc. Quan mataven un vell marí era exposat a un casa particular. Aquí els vells marins que van pescar o matar en el port de Manacor els duien a Manacor perquè hi havia més gent i la gent pagava per veure aquell animal tan feroç avui dissortadament ja extingit.